Aquí tens tota la programació. El Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch acollirà la cloenda el dissabte 24, on coneixerem els guanyadors d'aquesta 14a edició del BSN Sports Film Festival. El Museu Olímpic de Barcelona comptarà amb 4 sessions. Sobre rodes, el retrobament d'una història de l'automobilisme i l'humor satíric del món del ciclisme. Aventura a la natura. La natura ajuda a inspirar els nostres protagonistes en diferents parts del món. Amb orgull, relats d'esportistes que transformen la societat, les generacions i el món del segle XXI. L'última vetllada. La història del primer campió del món de boxa de l'Àfrica més enllà de la ficció. El Centre Cívic Cotxeres de Sants comptarà amb un gran nombre de curtmetratges amb la sessió Extreme, una sessió destinada a l'adrenalina, els reptes, la llibertat i els riscos, on els esports extrems són protagonistes. L'Institut Nacional d'Educació Física de Barcelona abastarà 3 sessions. Dues de les sessions estan vinculades a valors esportius: integritat, dedicació, perseverança, i una altra sessió especial amb les produccions guanyadores més destacables. Un material triat molt acuradament per als futurs dirigents de l'esport d'aquest país. L'Institut Français de Barcelona tindrà 2 sessions centrades en produccions francòfones amb una riquesa emocional i una gran varietat de gèneres basats en curtmetratges d'humor. El MUBA Bon Pastor comptarà amb una sessió amb produccions inèdites sobre futbol del segle passat. Aquesta sessió també la podran gaudir a Madrid gràcies a la col·laboració amb el Comitè Olímpico Espanyol el dimarts 20 a les 19 hores. El Centre Cívic Bon Pastor abastarà la sessió Fusió, on l'esport serà una font d'aprenentatge, humor i superació amb produccions que ens ensenyaran la grandesa de l'esport. El Reial Club de Tenis Barcelona acollirà la sessió Match Point, on descobrirem el tennis i la seva vinculació amb el món artístic i la història de l'esport. La Fundació Barcelona Capital Nàutica acollirà la sessió a Estribord, on viurem les vivències del món de la vela a la gran pantalla. L'Ateneu de Sant Just d'Esvern comptarà amb la sessió Desconnectem, on podràs experimentar la poderosa sensació de la desconnexió i renovació que ofereix la naturalesa. Aquest any arribem a Girona, l'EUCES Campus de Salt, amb la sessió Sport Outdoor, on emocionants aventures a l'aire lliure ens permetran descobrir l'essència de l'acció i la connexió amb l'entorn natural. Els Cinemes Girona ens oferiran una programació per als més cinèfils, una varietat de documentals i curtmetratges de ficció, animació, experimental, que tindran cabuda en 5 sessions. Seran un nexe d'unió entre un gran nombre d'esports diferents i les emocions que generen aquestes produccions. Sessions per descobrir, compartir, conèixer, reflexionar i experimentar. Finalment, el diumenge 25, com ja és tradició, a les 18 hores, els Cinemes Girona acolliran la sessió And the Winners Are, amb una selecció de les produccions guanyadores més destacades d'aquesta 14a edició del BSN Sports Film Festival 2024. Recordeu que per a les sessions presencials és necessari la reserva de l'entrada a la web del festival www.bsnsportsfilm.org i per a les sessions virtuals a través de la plataforma Fest Home. El BSN Sports Film és molt més que un festival. T'hi esperem!